Sí, enguany són els 350 anys del Tractat dels Pirineus que commemorem. A més, cau el dissabte, que és el 7 de novembre, doncs cau just el mateix dia que s'ha de fer. Comença demà? I començarem, doncs, hi haurà una fira d'entitats al matí que començarà a les 10 del matí a plaça de Catalunya i que serà fins a les 4. A partir de les 4 la manifestació sortirà de plaça de Catalunya per anar al Castellet. La fira d'entitats serà animades amb diversos grups del nord i del sud que vindran a animar, a fer cultura popular, cant, animacions. També parades? Hi haurà parades, hi ha avui una mica més de 30 entitats que vindran a exposar a aquesta fira d'entitats, s'hi podrà menjar, i que la gent pot arribar a les 10 del matí, de les 10 a les 4 podrà... Tot això al mateix lloc? Tot això a la plaça de Catalunya podrà veure diverses coses, podrà visitar les parades, és a dir, un trentena d'exposants, més de la meitat seran del nord, fa que la gent del sud que vindrà podrà anar a discutir i conèixer millor la gent del nord. A partir de les 11 segurament que hi haurà animacions diverses amb bastoners, gegants, castells, falcons i tota la gent que vulgui animar una mica la festa serà benvinguda. A partir de migdia farem a menjar, però de pausa no n'hi haurà pas massa, intentarem animar... Menjar allà mateix també? Se podrà menjar allà mateix, farem entrepans calents i hi haurà de què beure, fer una cervesa i altres begudes. També tenim gent de les cuques catalanes i de les ametlles i que fan productes de la terra també que seran aquí, que seran també per vendre, menjar i beure. Doncs, hi haurà per triar el que se vol. A les 4 doncs, sortirà la manifestació, com cada any, de plaça de Catalunya per arribar al Castellet. Passarem per davant la prefectura on farem un acte. Cap a les 5, cap a les 6 arribarem al Castellet, lectura del manifest, cant dels segadors, dels himnes, i aquí hi haurà una hora de temps lliure per a la gent abans que surti la marxa de torxes. El Castellet sortirà la marxa de torxes, a quarts de 8 repartirem les torxes i a les 8 sortirà la marxa per ser a les 8:30, a 8:45 a la casa musical, i aquí començarà el primer dels concerts que serà el Tall. El Tall obrirà els concerts, que és un grup que per primera vegada vindrà a tocar a Catalunya Nord per aquests 350 anys, i això ens fa molt feliços. Un grup molt conegut que vindrà a presentar el seu CD sobre els 300 anys del País Valencià, ja en contem 50 més. I altres grups també. Després continuaran els altres grups, el Raf Lumà i el Yoli Clash, i això fins a la 1 del matí, més o menys. Allà al lloc dels concerts també hi haurà de què menjar i farem entrepans, hi haurà de què fer una cervesa i aquestes coses. Bé, les reunions han començat, de fet, s'ha elaborat des del novembre de l'any passat el Correllengua de 2008, hem començat a pensar el Correllengua 2009 i hem anat elaborant de mica en mica una mica el format, que ha canviat enguany, tenir contactes amb altres entitats. El cartell és quasi el mateix. El cartell hem agafat el mateix, hem tret Correllengua per posar 350 anys de resistència que toca enguany. L'any que ve tornarem a posar segurament Correllengua, hem canviat la data perquè lògicament s'ha canviat la data. Hem fet un cartell nou per anunciar els concerts de mida més petita per posar els comerços. O sigui que hi ha dos cartells diferents. Hi ha dos cartells i dos lemes també, que són Catalans sense frontera i 350 anys de resistència. Ho veurem aquest dia, quanta gent del nord i del sud hi haurà, esperem emplenar tot Perpinyà, esperem poder portar moltíssima gent pels carrers i a manifestar per reivindicar la nostra catalanitat, tan malmesa per unir altre estat, que sigui una monarquia o una república no s'han pas estalviat, i esperem que tots junts podrem fer-nos sentir de les autoritats centrals i que ens respectin una mica més. Bé, que esperem tothom perquè és important de ser junts un dia com aquest. Un dia, hi ha 350 anys, no es van separar, ensenyem avui que ens podem anar units tots
i amb el mateix objectiu Amb per recuperar la nostra identitat. Molta diversitat de la gent que manifesta, és això? Exactament. Aquí pot venir a manifestar tota la gent que vulgui, que sigui per la llengua, que sigui per la identitat, per la cultura, que sigui per un país més digne, amb un país respectat. El que volem sobretot és que se'ns respecti un cap. Moltes gràcies. Adéu.